La plaça del Mercadal emmudeix davant l'arrencada del judici del procés. Més de 300 persones s'han aplegat en aquest punt de la ciutat amb pancartes que reclamaven una justícia real i fotografies dels empresonats. Entre 150 i 1.200 euros és la forquilla de preus en què es mouren les sancions econòmiques per fets incívics a la capital del Baix Camp. A través de la campanya Reus sempre toca es vol combatre l'incivisme. El pavelló olímpic de Reus es prepara per acollir el campionat de Catalunya aquest cap de setmana. El grup de show gran del Reus Deportiu es presentarà a la cita amb ganes de guanyar-se un lloc a la competició estatal. La Bòbila Sogranyes engega de nou les visites guiades el primer dimecres de cada mes, una activitat que permet posar en relleu com Reus va ser un referent de la producció de la ceràmica. Bona nit i benvinguts al Notícies. Les portes dels ajuntaments dels principals municipis de la demarcació s'han omplert aquest migdia amb motiu del primer dia del judici pels fets de l'1 d'octubre. Un exemple ha estat el consistori reusenc, com més de 300 persones han demanat la llibertat dels presos polítics després de fer una aturada de 10 minuts. Una imatge que s'ha repetit en ciutats com Tarragona, on la plaça de la Font també s'ha omplert de pancartes que denunciaven el procés judicial. També s'ha pogut veure com els sindicats majoritaris s'han concentrat a les seves seus per demanar un judici just i proporcional, unes aturades que els estudiants també han secundat amb una manifestació a la plaça Imperial Tàrreco. I, I precisament aquest matí l'Associació d'Advocats Voluntaris de l'1 d'octubre de Reus ha denunciat el que consideren com a judici polític contra els líders independentistes. Una vintena d'advocats han llegit un manifest davant dels jutjats de Reus, acompanyats també d'una cinquantena de ciutadans. El judici del Tribunal Suprem contra els polítics independentistes que s'ha iniciat aquest dimarts també s'ha fet notar en clau local. L'Associació d'Advocats Voluntaris de l'1 d'octubre s'ha concentrat a mig matí davant dels lluitats de Reus per denunciar el que consideren com a judici polític. Han assegurat que les mesures cautelars de presó preventiva dels 12 líders independentistes eren innecessàries. Hem denunciat el que és no només la mesura cautelar absolutament innecessària de de presó preventiva, sinó d'altres decisions arbitràries que s'han anat preient. Bàsicament, eh, el resum seria que s'està intentant encabir un determinat concepte del que va passar aquí el dia 1 d'octubre, és un concepte de part, i s'està intentant encabir en aquest concepte que ja ve donat, és com si els fets provats ja hi estiguessin, i es vulgui allí subsumir, forçar, encabir eh, eh, tots els relats. Més enllà de les qüestions prèvies del cas, denuncien que amb l'actuació judicial que s'ha dut a terme fins al moment, s'estaria creant un sistema legal amb irregularitats que podria estendre's més enllà del procés català. Vull recordar que tres policies no uniformats van entrar amb un company periodista amb un cotxe no logotipat. Llavors, en el moment en què es creixin els forces i cossos de seguretat, o fins i tot els propis actors jurídics, en què poden retorçar d'aquesta manera les normes, que poden actuar d'aquesta manera irregular, n'estem estem fermament convençuts com a juristes i com a advocats de que els perjudicats, per molt que de vegades ho sembli, sembla que només siguem els catalans. No, no, s'està perjudicant un, un, sistema, eh, uh, un sistema legal. El manifest del col·lectiu d'advocats s'ha centrat en rebutjar les acusacions de rebel·lió, sedició, malversació i desobediència que s'atribueixen als 12 líders independentistes. La concentració dels advocats s'ha allargat durant menys de mitja hora. I ara el que volem fer és canviar de qüestió i mirar cap al Carnaval. Per conèixer com es planteja l'edició d'enguany, tenim amb nosaltres el president de la Federació Reusenca d'Associacions de Carnaval de Reus, la FRAC, en Pere Torellols. Bona nit. Bona nit. Pere, com es planteja enguany? Ja tenim el nombre d'inscrits, el nombre de carrosses, hi ha alguna baixa? No, de moment se presenta pràcticament com el de l'any passat, tots els mateixos actes i tot igual, uh -huh. pràcticament. En aquest sentit, l'any passat havíem plantejat un canvi en el recorregut, on demanaven de tornar al Tom de Reus, allò no es va succeir. Enguany hi ha algun canvi substancial en la rua de dissabte o la de diumenge? La del, la del dissabte és la mateixa de cada any, i la del diumenge, enguany, evitarem pujar cap dalt amb la plaça ja de la Llibertat. Girarem a baix al carrer de la, de la Margura i sortirem allà tot el contesito. En aquest sentit s'escurça, doncs. S'escurça i entrem una mica més a dins arreus, el diumenge al matí. És una voluntat de totes les associacions de Carnaval? Com ha sortit la idea, Pere? No, vam, amb l'última reunió que vam tindre amb les colles vam escollir amb aquests recorregut perquè així podria lluir més el ball del dissabte, ai, del, el diumenge, tot migdia, allà a la passa de la, allà de, allà a la biblioteca. A nivell d'horaris, doncs, canvien una mica? No, bueno, a l'horari del dissabte sortim una hora abans, Quina hora serà, doncs? A, a les, les 5, 5 de la tarda? A les 5. Perquè així eh, podrem, potser, eh, donar més toms pel llit dins amb, amb el deixat al passeig i poder acabar abans al de a la nit, possiblement. Fins ara, més o menys, quina és l'hora a la que s'allarga la rua de Se dissabte? Se'ns allargava fins a les 9 i mitja, a les 10. I ara, possiblement, sortint una hora abans, esperem que s'acabi a les 9 i perquè tothom pugui anar a sopar a l'hora i tot això. Uh -huh. Tot això, un dels temes uh -huh. que sempre han, han destacat des de la FRA, que ha sigut també anar una mica contra aquest consum d'alcohol, que a vegades titllat no, el uh -huh. Carnaval Reusen. Quines mesures prendran en guany? En guany, a l'acabat el Carnaval, ens vam reunir a nivell de, de la Junta, llavors vam crear una petita comissió de totes amb les colles que vam voler vindre i vam veure que, que un dels fonaments grans del de, Carnaval era les colles s'havia perdut a l'aire de colla de Carnaval. Llavors, per tornar a intentar -hi, a buscar, eh, vam tindre la... ens vam pensar que pel jovent, que se'ns va integrar tot molt a al, l'hora, eh, integrar-ho a una manera que cada colla que vingués amb un jovent de, de la menor d'edat, compresos entre 16 i 18 anys, vindre que vinguessin acompanyats d'un pare o d'un tutor, però que aquest pare o tutor sortigués també a tot el carnaval. Llavors eh, vam veure que per aquesta banda se faria tu més pinya i es faria ja més colla. Com podran controlar però que els, els menors d'edat eh, tinguin un uh, acompanyant? Hi haurà, direm, uh, en polseres com per barraques, per exemple? No, bueno, això cada colla és independent. Llavors, el que fem nosaltres a nivell de global de la federació és que cada colla presenta un llistat amb tots els noms que participen per poder-los tindre controlats i per poder que, que entrin a dins tu amb el seguro, ja del de de frac. En guany mm. també se celebren els 40 anys de la sortida de, de carrosses. No sé si faran mm. activitats o no sé si ho hem dit correctament. 40 anys, 40 anys, en guany fora tot el 41 es va néixer el Carnaval a l'any 78. El que enguany s'ha fet el centenari, si anem més enrere, que es va recuperar el Carnaval de l'any 19, del 1919, se va recuperar tot el que es va fer el 19, es va traslladar a l'any 78. I llavors enguany és el 41, el 41 i amb el, i amb el centenari de la recuperació d'aquell Carnaval hi haurà alguna activitat diferent dels altres anys? Pere, han plantejat algun escenari? No, en principi no. Hi ja ha una petita tota sorpresa, però la direm més endavant. quin dia serà aquesta sorpresa? Però... El dia 25. El dia 25. Sí. A tot això, el model actual que tenim del Carnaval a Reus, eh, creu que continuarà? Ha de canviar? Quina valoració en fan des de la FRAC? No, la nostra idea ara és canviar-ho. Ja fa un parell d'anys o tres que estem intentant tornar a entrar a Reus. Llavors la idea era fer carrosses més petites, amb menys capacitat de gent a cada carrossa, una petita reducció de carrosses, en lloc de tanta carrossa eh, eh, pues que fóssim unes 45, 40, 45, i llavors tornar a poder entrar al tomb de Ravals. És la nostra idea. Clar, això tampoc no es pot fer avui i ja per demà. Llavors, bon, doncs, això igual tardarà un parell d'anys o tres anys, però que al final crec que ens hi posarem tots a to i crec que podrem entrar-hi a ja, Reus. Doncs Pere Torellol, president de la FRAC, ens quedem amb aquesta reflexió i ja veurem on arriba el Carnaval de Reus. Moltes gràcies. A vosaltres. Bona nit. Adéu. Bona nit. Cometre accions incíviques a Reus sortirà cara a partir d'ara. El consistori ha posat en marxa la campanya A Reus sempre toca que contempla sancions econòmiques que van d'entre els 150 als 1.200 euros. Per la ciutat ja es poden veure cartells que adverteixen que accions com fer pintades a la via pública, no recollir els excrements dels gossos o abandonar els residus fora dels contenidors que la butxaca dels seus infractors. Dies enrere la ciutadania ha pogut observar pels carrers de la ciutat els cartells de la campanya, però no ha estat fins avui que s'ha revelat el veritable significat. Arreu sempre toca, et tocarà pagar una sanció contundent i exemplar. Aquest és el missatge que s'ha volgut transmetre des del consistori a través d'aquesta nova campanya contra l'incivisme. La iniciativa adverteix de les sancions que poden comportar la pràctica de tres conductes incíviques concretes. La primera d'elles és no recollir els excrements dels gossos. L'any 2015 la Guàrdia Urbana va arribar a aixecar 161 actes per aquest tema i no abaixem la Guàrdia. No recollir els excrements de gossos comporta una multa de 800 euros. El segon advertiment fa referència a fer pintades a la via pública. L'Ajuntament destina anualment uns 98.000 euros a l'equip de neteja de pintades, que arreglen uns 3.000 metres quadrats de grafitis. Aquesta actitud incívica pot comportar una sanció de fins a 1.200 euros. El mateix succeeix amb l'abandonament de residus a la via pública, que s'inclou en el tercer advertiment de la campanya. Aquesta, però, comporta una sanció més reduïda i oscil·la al voltant dels 150 euros. L'alcalde ha recordat que per fer-ho possible reforçaran l'actuació policial. La segona és l'actuació policial amb major pressió de la Guàrdia Urbana. I tercera, la sensibilització en diferents campanyes informatives perquè tothom tingui clar què no es pot fer, què no es pot fer i quines són les conseqüències. La Guàrdia Urbana va tancar el 2018 com l'exercici amb major pressió policial contra l'incivisme i va aixecar un total de 2.500 actes, Combatre les conductes incíviques és una de les prioritats que té aquest any el consistori. I ara mirem cap a les infraestructures reusenques perquè aquest mes de gener l'aeroport de Reus ha registrat un augment de moviment respecte al 2018. En concret han estat 756 moviments, el que representa un increment d'un 1,5%. En el cas d'operacions xàrters se n'han realitzat 58 el mes passat, fet que va mitigar la reducció de vols regulars de la temporada d'hivern. Pel que fa als passatgers s'ha notat una disminució respecte al mateix mes de l'any passat de quasi un 12%, el que es tradueix en quasi 6.000 usuaris. I com cada dimarts volem, cada dimarts, si sí, ja m'ho volem mirar cap al món econòmic amb la nostra companya Neus Bartola. Bona nit. Bona nit. De què parlem avui, Neus? Doncs avui parlem concretament del projecte Reempresa, un servei que ofereix a nous emprenedors la possibilitat d'adquirir una empresa pròpia però sense la necessitat de crear-la des de zero. A més a més, d'aquesta manera, l'empresa que ja es troba en funcionament no ha de tancar les seves portes i, per tant, no s'eliminen llocs de treball. Un programa que va néixer aquí a Reus ara fa 5 anys de la mà de Redessa i des de, llavor, des de llavors hi ha hagut una inversió induïda de més de 2 milions i mig d'euros i 125 llocs de treball salva guardats. Unes compravendes que, tal com ens explica el director de Redesa, Eduard Vicente, es produeixen majoritàriament quan no hi ha un relleu generacional. La majoria dels casos, per exemple, és per jubilació. No? Doncs, doncs, botigues ja eh, de segona generació o fins i tot de primera, no? que decideixen doncs, els seus propietaris eh, fer, fer un traspàs perquè tanquen la botiga. No? Llavors, en aquest cas, ens diuen si tindríem alguns interessats en, en, aquest tipus de, de negoci i el que fem és una recerca de la base de dades que existeix a Catalunya i fem un enviament i contactem amb aquelles persones que en el seu dia van dir doncs, que, per exemple, estaven interessades en obrir doncs, un comerç un nou mètode de compra-venda que cada vegada agafa més força. De fet, durant aquest 2018 s'han portat a terme 16 processos de compra-venda, dels quals 10 han estat casos d'èxit com l'actual empresa Laboratoris Mercè, antigament coneguda amb el nom del que ha estat el seu propietari durant més de 40 anys, en Pere Cabré, una empresa que, com molt bé ens explica en Pere, hagués tancat les seves portes si no hagués estat per a aquest programa de reempresa. Arriba un moment que dius tota aquesta experiència de 40 anys, quan s'acosta a la jubilació, doncs, bueno, com s'afronta això? O sigui, o es planteja un desballestament de laboratori, un desballestament de tota una tecnologia i d'un coneixement, que és una llàstima haver-ho de fer així, o plantejar com ho pots transmetre. Llavors sí que havia fet alguna gestió, però no havia aconseguit trobar res que permetés fer una transmissió d'aquesta activitat. Era bastant escèptic, que jo havia fet gestions abans i no n'havien sortit, la uh, reempresa era una oportunitat, però no he d'amagar que era bastant escèptica que això pogués funcionar. En canvi, realment ha funcionat i, i crec que ha funcionat molt bé. El Pere Neus és el sedent, però a l'altra banda, qui trobem? Doncs a l'altra banda hi trobem el Víctor Mercè, l'actual propietari de l'empresa, un emprenedor que defineix el programa de reempresa com el PAC Complert. I és que comprar un negoci que ja es prova en funcionament té molts avantatges, ja que també heredes els clients el coneixement i la maquinària podia haver coincidit que pel que fos eh, ser campera desballesta al seu laboratori i se m'acudeix començar-ho jo de nou en un altre lloc. Però clar, això és saber-ho. Si ja et dona el pac complet els clients, tots els coneixements, fins i tot els equips, doncs ja t'ho dona tot pràcticament una mica mastegat. Doncs, Neus, ens quedem amb aquestes reflexions. Gràcies una setmana més. Ens veiem amb més economia. Així és. Fins i març. Bona nit. Una cadena de restaurants cambrilencs s'ha sumat a una iniciativa solidària animant a la seva clientela a col·laborar econòmicament per la lluita contra el càncer, a través de petits donatius inclosos en els menús. O bé la carta, els usuaris poden col·laborar amb la investigació envers aquesta malaltia. La campanya s'ha estrenat aquesta setmana i s'allargarà fins al pròxim mes d'abril. Menjar i a la vegada col·laborar amb la investigació contra el càncer és l'objectiu d'una campanya impulsada des de la Lliga contra el càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre i una cadena de restauració de Cambrils. Els clients de tres locals, el Moraima, Puerto Madeiro i el Lamborghini, podran escollir destinar una donació inclosa en els seus plats a aquesta causa. I segons el menú que tria, destinarà un euro, un euro i mig o quatre euros en aquells menús que són mínim dues persones, seran tres, i el 5% de la carta. Per tant, el client sap quan està escollint, quan està triant quina part destinarà del seu consum a la nostra entitat. La campanya s'allargarà uns dos mesos, fins al 14 d'abril, quan posarà el seu punt final. En aquesta ocasió no es posa tant el focus en la quantitat de diners que s'acabi recaptant, sinó en l'acció i la voluntat que hi ha al darrere. La xifra serà la dels clients que vinguin. Nosaltres el que sí que farem en les xarxes és convidar a tothom que vingui. Sempre diem una cosa, nosaltres no ens fixem en xifres, ens fixem en gestos. Siguin 10, siguin 5, siguin 3, el gest és el més important, més que no pas possiblement la quantitat final. Òbviament, hem de ser finalistes i els recursos que té la lliga són limitats i accions com aquesta ajuden a que puguem a fer serveis. Contra més en tinguem millor. S'estima que aquest any 2019 es diagnosticaran a la demarcació de Tarragona un total d'uns 4.500 nous casos de càncer, dels quals un 60% en homes i un 40% en dones. Amb aquesta iniciativa es vol apostar per continuar la investigació mèdica per erradicar en un futur aquesta malaltia. I amb aquesta acció solidària arriba el moment de fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. A la segona part de l'informatiu, als esports, coneixerem l'únic equip base format íntegrament per dones. Fins ara. El pavelló olímpic de Reus acollirà el campionat de Catalunya en el grup Show Grand del Reus Deportiu lluitarà per guanyar-se un lloc que els catapulti a la competició estatal. Dues patinadores de l'equip han visitat el cercle central per valorar els dies previs a la gran cita de dissabte. El grup Show Grand del Reus Deportiu ve d'una temporada on va aconseguir un bronze català, un d'espanyol i un quart lloc mundial. Enguany ha començat la temporada amb energia, amb una nova coreografia que s'ha presentat al campionat territorial, titulada Equality. Les sensacions que ha deixat aquest primer repte de 2019 sobre la pista són bones, tenint en compte el canvi de temàtica del grup. Va agradar molt la coreografia, la veritat. La gent es va quedar com a guau. No? Venim d'un any que Disney, Bé i Bèstia, era com a molt tendre, molt no? infantil, molt tal i de sobte és el costat més canyero del Reus aquest any. Ara bé, dissabte arriba el gran dia, moment en què es disputarà el campionat de Catalunya. Les patinadores tenen clar quin és l'objectiu d'aquesta competició. Bueno, el nostre objectiu és arribar al més alt possible, però a part del resultat és demostrar almenys tot el que s'ha treballat i, I ensenyar bueno, que, que els Reus traigui... estan allà, que aquest any portem una coreografia des del meu punt de vista i crec que és el punt de vista de tothom bastant potent i que podem donar bastanta, bastanta sí. guerra. El pavelló olímpic de Reus serà l'escenari d'aquesta competició on també hi participarà el grup show júnior del Reus Deportiu. A partir de les 6 de la tarda de dissabte i de les 4 de la tarda de diumenge, l'esdeveniment es podrà seguir en directe per Canal Reus Televisió. I a la capital del Baix Camp hi trobem l'únic equip de base d'hoquei format íntegrament per a dones a tota la demarcació de Tarragona. Es tracta de la secció prebenjamí del Club Notació Reus Ploms que competeix a una lliga que tot i ser mixta i militen majoritàriament nois. Elles però ho tenen molt clar, ja que saben que en un futur es convertiran en el sènior femení albinegre. A les files de la base de la secció d'hoquei del Club Natació Reus Ploms hi milita un equip format íntegrament per noies. No és un conjunt que abundi, ja que en aquestes lligues els equips acostumen a ser mixtes. Podem afirmar, doncs, que tenen el privilegi de ser l'única formació d'aquestes característiques a la demarcació de Tarragona. Va ser un any que a l'escola van sortir doncs, bastantes nenes. I com que van sortir moltes nenes, vam dir tenim suficient jugadors per poder fer un equip femení. Ens faltava un porter, vam aconseguir un porter i un conseller d'equip femení, que per ara i tant és l'únic equip que hi ha a la província amb hòquei femení de nenes petites, nenes grans i altres deportiu. Però nenes petites d'aquesta categoria no n'hi ha cap més. Juguem a una lliga on les protagonistes són elles, ja que tots els altres jugadors acostumen a ser nens. Encara que molts cops els resultats no acompanyin, no defalleixen ja que saben que algun dia es convertiran en el futur sènior femení del club plomista. Hem de petits aquestes nenes s'aniran fent grans. La gràcia és que aquestes nenes puguin continuar jugant i que s'ampli per amb altres nenes i poder continuar. Apostar per l'esport femení sempre és sinònim d'èxit i al ploms ho saben molt bé. L'esport de Romanen obertes per a qualsevol nova integrant que vulgui defensar els colors albinegres. Reu sempre ha estat un referent de la producció de ceràmica i una prova n'és la bòbila de Sogranyes. Després de la seva reconstrucció l'any 2011, aquest forn ha esdevingut un testimoni viu de com es fabricaven antigament els maons, les teules i altres elements ceràmics a Reus. L'espai ha tornat a engegar les visites guiades el primer dimecres de cada mes. La producció ceràmica ha estat una de les indústries més potents de Reus, encara que a hores d'ara força desconeguda. De tots els forns antics productors de la capital del Baix Camp, només s'ha conservat la bòbila de Sogranyes, una gran construcció vestida amb toves i maons de 23 metres de diàmetre que data de finals del segle XIX, un moment en què Reus era tot un referent en aquest camp. Hi ha una, una gran presència de ceràmica, d'argila, originària de l'època de, de, de formació de geològica de la ciutat, del, de fa un milió d'anys, va començar a haver capes de diles i de graves. És una, una, una importància evident i això es demostra només que el que veieu les cases que estan fetes a la ciutat, les cases més antigues dels anys 60 enrere, tots una part important és fetes amb maons fabricats a la pròpia ciutat. Aquest forn en què es van fabricar maons, teules i altres elements ceràmics per a la construcció s'ha convertit en un centre d'interpretació de la ceràmica. La visita ofereix un passeig des de la prehistòria fins al segle XX i també permet accedir a la part del forn on es cuien els maons a una temperatura de fins a 1.000 graus. A Reus encara queden algunes marques d'aquesta època d'esplendor en ceràmica. Hi ha encara algun terrer, per exemple, el Batí Sogranyes tenia un terrer a la zona de cap a, cap a Castellvell, que encara es conserva, el lloc que se té l'argila, hi havia altres fàbriques, doncs, de, per exemple, doncs, de a la zona eh, on hi ha actualment l'Institut de la Ferreter, que hi havia un al fons del Llevat, que també era molt semblant aquest, el fons del Soto... La bòbila forma part dels 100 elements del patrimoni industrial de Catalunya i pot visitar-se cada primer dimecres de mes fent una reserva prèvia a través del Museu de Reus. I amb el món de la ceràmica posem el punt i final a l'informatiu. Ja saben, nosaltres hi tornem demà a partir de les dues del migdia. Fins llavors poden seguir informats a través de la nostra pàgina web, canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Que passin una molt bona nit. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimecres tindrem un cel completament assolellat, a excepció d'alguns núvols alts. Les temperatures seguiran sent suaus a les hores centrals del dia i fresques de la nit i primeres hores. El vent bufarà feble de component sud-est amb cops entre 10 i 20 km per hora.